Bon dia. Aquesta és la pràctica 9 del grup 222 d'electrònica digital. Anem a veure el control d'un motor pas a pas utilitzant l'Almega 328. Jo vaig a fer-ho utilitzant les funcions que venen de la llibreria Arduino, de l'IDE d'Arduino. Però vosaltres, a més d'això, heu de fer-lo amb ports. Ho faig en l'IDE d'Arduino i no amb ports perquè sé que els ports vos costen un poc més. I així reforceu els conceptes tant pels objectius de l'assignatura com per a l'examen. En aquest vídeo ens centrarem en la part 1, que simplement és que el motor gire en un sentit, i el següent, deixant de banda el muntatge real, perquè no és possible en aquestes condicions de docència telemàtica, li ficarem les tres opcions addicionals. És a dir, posarem tres botons, un per a canviar la velocitat del motor, altre per canviar-li el sentit del motor i finalment el tercer perquè es moga com si l'angle de pas fos major. Per això el que hem de fer és agafar la plantilla i muntar aquest circuitet. La resta de coses les he llevades. És important per a que després no us confongueu i tal, que utilitzeu els mateixos pins que jo, que per això podeu pausar la pantalla. I d'altra banda, si no trobeu els elements que he emprat, els teniu al propi quadern de pràctiques. Ja dit això, entrem a fer funcionar el motor pas a pas de forma senzilla, és a dir, en un únic sentit. El primer elimina el codi que tenia i defineix cadascuna de les entrades, que són, de les eixides per a controlar el motor, que són in1, però tenim el PD7, això vaig a agafar-ho, in2, que el tenim al 6, in3, que el tenim al 5, i in4, que el tenim al 4. A més, tenim tres entrades que ordenades són sentit, velocitat i pas. Per tant, anem a definir també sentit, velocitat i pas, i són el 8, 9 i 10 respectivament. A més, perquè ens facilita un poc tot, podem definir altra constant de cara a que anem a implementar molts delays que siga el valor que anem a emprar constantment, és a dir, per no tenir que escriure 125 totes les vegades i que pot haver alguna vegada que vulguem canviar tots els valors, per tant si el tenim definit directament com una variable o com una definició, ja ho tindríem. Passem al setup, així anem a definir els pin modes de cadascuna de les entrades o eixides. Per tant sabem que in1 va ser una eixida i el mateix podem dir de in2, in3 i in4. Aquestes són les eixides del microcontrolador, però també les entrades del driver, que va fer una conversió de 5 a 12 volts per a dotar-me de més potència als fornes del motor i que es puguen moure adequadament. I també hem de fer el mateix per a les tres entrades, que seran input pull-up, i fiquem sentit, velocitat i pas. Amb això hem definit el mode i el següent que hem de fer és el funcionament constant del propi motor. És a dir, anem a fer que gire en un mateix sentit i ja està. Així tenim cadascun dels passos com han d'estar les entrades i les eixides. Per tant, no t'he ficat a l'altra pantalla perquè me serà més senzill. Anem a tindre en el pas 1 digital write
en inu va estar a high. Copie i pegue i canvie cadascun dels valors. I va estar high-low, high-low. Per tant, sols cal canviar aquests. Low i low. Com són 4 passes, ho posem 4 vegades, seria el pas 2. Pas 3 i pas 4. Però és important que abans d'això li posem, vaig a ficar-li un delay, per exemple, de 500, perquè cada pas va cada mig segon i així introduïm el delay. Veieu que amb ficar-le ja és suficient. No cal que fiquem 500 per si després ho volem canviar. Amb això ja podem compilar i veure si funciona. No funciona, es queda parat i és perquè hem d'introduir la seqüència. Aquesta seqüència que hem vist així. Per tant, la primera és high-low, high-low. Després seria high-low, low-high. Per tant, ho introduïm. Veieu que així estan tots iguals. Seria high-low, low-high. La següent és low-high, low-high. Low, high, low, high. I per acabar, low, high, high, low. Low, high, high, low. Executem. I ara sí que aconseguim l'efecte desitjat de que vaig girant en un sentit. En els següents vídeos veurem com implementar un canvi de sentit, un canvi de velocitat i un canvi de pas. En el següent vídeo, perquè en aquesta pràctica únicament hi haurà 2. A més, heu de tractar d'implementar-ho amb registres. Això està fet amb les funcions d'Arduino IDE, com heu pogut veure.